Primera clau és que és una guerra que arriba amb una regió d'Europa, els Balcans, a l'ex-Iugoslàvia, en el moment que es trenca el sistema econòmic polític, no? A l'època que cau el món comunista. Iugoslàvia era un sistema una mica més avançat, cooperativista, i allò es trenca tot, no? Després hi ha una guerra ètnica nacionalista davant d'una situació catastròfica de falta de futur de l'economia, doncs entren en factors ètnics, no? El Milosevic converteix l'altre en l'enemic dels problemes, no? I aquí comença un discurs ètnic terrible que acaba convertint-se en neteja ètnica, que és terrible el que ha passat allà, no? Una degradació absoluta. I amb un final trist també, perquè al final no s'ha imposat la idea que els europeus hauríem de tenir d'aquestes coses, que no és la separació ètnica, sinó al contrari, la convivència, però com que Europa tampoc va saber manejar aquesta crisi dels Balcans i va tenir una intervenció molt fluixa i molt lamentable, al final es va imposar a l'OTAN amb un discurs nord-americà, es van fer els acords de Dayton i és una partició ètnica. Aquesta partició ètnica que avui segueix existint és lamentable, vull dir, porta molts problemes de convivència encara i s'haurà de modificar, s'hauran d'obrir els propis mercats, la gent haurà de modificar el concepte ètnic que tenen. Ho vaig viure d'una manera directa horrible, no? Perquè jo, per exemple, recordo que em vaig trencar una mica emocionalment ja al final, quan els kosovars van ser expulsats, quan arribaven a Albània, no? Per les muntanyes, més d'1 milió de persones, no? Expulsats, no? Una deportació al final del segle XX, una cosa brutal, no? I després aquesta manera com, no sé, per exemple, a Kosovo, quan van tornar els kosovars dels camps de refugiats i els serbis van fugir, per exemple, havien deixat, anaves a les cases, no? Llavors trobaves que, recordo una casa que havien cremat la casa però havien deixat una vaca dintre el menjador, no? I llavors el pagès que va arribar a la vaca, s'abraça a la vaca i va explotar, hi havia una mina, no? Aquest tipus de trampa, no? Fer mal d'aquesta manera, no? I això, veies aquest mal pensat, no? Elaborat, i després tot això, clar, llavors aquests mateixos que arribaven, llavors van cremar totes les cases dels serbis grans, la gent gran, no? I tot aquest cicle brutal de la història, no? És tristíssim, és com si mai s'acabés, no? No hi ha manera de tallar el cicle, no? I això només es pot tallar canviant el xip i no fent una guerra d'uns contra els altres o ètniques, sinó fent el discurs de la convivència, no? No s'ha fet. És una gran derrota d'Europa, això. No, és un conflicte latent, no? Latent. Ho vaig viure d'una manera directa horrible, no? Perquè jo, per exemple, recordo que em vaig trencar una mica emocionalment ja al final, quan els kosovars van ser expulsats, quan arribaven a Albània, no? Per les muntanyes, més d'1 milió de persones, no? Expulsats, no? Una deportació al final del segle XX, una cosa brutal, no? I allò, clar, veies, era la repetició de la història una mica, el que t'havien explicat els avis de l'època quan la gent va fugir pels Pirineus, no? La neu, les muntanyes, veies la teva tieta, la teva àvia, no? Tot això, clar, i haver viscut la neteja ètnica és una cosa molt lamentable, és d'una tristesa enorme. I després aquesta manera com, no sé, per exemple, a Kosovo, quan van tornar els kosovars dels camps de refugiats i els serbis van fugir, per exemple, havien deixat, anaves a les cases, no? Llavors trobaves que, recordo una casa que havien cremat la casa però havien deixat una vaca dintre el menjador, no? I llavors el pagès que va arribar a la vaca, s'abraça a la vaca i va explotar, hi havia una mina, no? Aquest tipus de trampa, no? No està resolt, no està conciliat, no? Veurem què passa amb el temps, però el trauma aquest que hi ha un trauma enorme d'aquesta societat que d'alguna manera s'ha de resoldre aquest trauma, no? Entens? El tema de la resolució aquesta de conflictes així traumàtics, clar, a més s'ha de resoldre amb gent que està separada, no? Perquè tu veus, per exemple, com els sud-africans han resolt el trauma, no? Han fet la comissió de la veritat, han explicat, però vivien en un país que era el mateix, no? Però això és que s'han fet separacions ètniques, no?